Estem a la lectura de Reé. Reé significa mira i voldria explicar-vos respecte a aquesta paraula un punt de connexió molt revelador i molt important i fins i tot molt transcendent amb la nostra Perashà, amb la temàtica principal de la Perashat Reé. Perashat Reé gira al voltant del Temple de Jerusalem, del Bet Hamikdash, i de les celebracions, de les activitats, de les mitzvot i de les festes assenyalades que giren al voltant del Bet Hamikdash, del Temple de Jerusalem. Aleshores, la idea que hi ha darrere del Temple de Jerusalem és que la nostra percepció de la realitat canviarà quan hi hagi el Temple. I per això el nom de la Perashà és Mira. Mira perquè vol dir que quan tinguem el Temple de Jerusalem, quan tinguem el Bet Hamikdash, quan tinguem la Casa Sagrada, la nostra visió de la realitat serà diferent, serà elevada, serà rarificada, serà també molt més realista, molt més autèntica, molt més veritable, que no pas l'actual en la que estem observant la realitat, estem mirant la realitat i visquent els fets des d'un filtre del que s'anomena alma de xicra, que vol dir un món de falsetat. Ara estem visquent en un món de falsetat i quan tinguem el Bet Hamikdash, i això comportarà, està clar, canvis molt importants a nivell del nostre poble i a nivell de la humanitat en quant a coneixement i sobretot en quant a consciència, adquirirem una consciència divina, adquirirem una consciència positiva i creativa completament, sense adulteracions, sense alteracions, sense toxicitats, sense negativismes que ens ocupin i que ens embarguin i que ens afectin i que ens impedeixin d'avançar, sinó que ja estarem en un món on el creixement, el progrés i la millora seran constants i seran observables i seran palpables, com pràcticament palpable també serà la nostra percepció i la nostra visió de la presència divina. Així doncs, esperem que això se passi aviat i d'aquesta manera puguem mirar, com el nom de la Perashà, que és mira, puguem mirar la realitat amb els ulls veritables, amb els ulls de percebre el Creador. Shalom.